Doncs l'escola formativa que tenim aquí en conveni amb la UAB, des del club, persegueix l'objectiu d'intentar donar una sortida, una solució diferent a la formació del futbol dintre dels clubs que hi ha federats, proposant una formació integral dels nens, basada en valors, en la formació d'equip i tot el que conforma la situació que donen un esport d'equip com el futbol, molt adient per a edats formatives en edat de creixement. Doncs, començant des d'un principi, des que va néixer tot el club, dintre del club com a escola, és com a coordinador de totes les categories, que van des de prebenjamins fins a alevins. En aquest curs, comencem amb 120 nanos, amb matrícula oberta, és a dir, que s'aniran apuntant, inscrivint nanos conforme vagi passant els mesos, i coordinar horaris, la part més competitiva que competeixen al Consell Esportiu, que és una lliga escolar que s'ofereix aquí al Vallès, i després coordinar i millorar metodologia i aprenentatges dels grups que són més formatius, impartint formació als monitors, dinamitzant les activitats que puguin fer, perquè no només consti d'entrenament, sinó que també consti d'alguna activitat en una altra escola o AMPAs o escoles formatives. És entretingut, molt entretingut. El dia a dia és bastant carregat d'activitat, molta activitat, perquè són molts nanos i comencen des de molt petits, els més petits són del 2008, cosa que implica nens de 4 anys, està molt a sobre dels nanos perquè al ser tan petits necessiten una atenció molt dedicada, i després també passar amb les famílies, el tracte amb les famílies, perquè en les famílies és normal, un nano de 4 anys que estiguin molt a sobre i que responguin les seves necessitats, no? I una miqueta també intentem que ho passin el millor possible i dinamitzar-ho el millor possible, que és el que consta i el que fa que cada dia sigui un repte, i cada dia, i cada sessió, i cada entrenament, les entrades, les sortides, les dutxes, perquè és una odissea, no? Com a futbol, com a escola de futbol, tenim una petita diferència, que és la no competició. Això comporta que l'aprenentatge sigui per aprendre, no per competir, sinó l'aprenentatge sigui simplement per l'evolució i la maduració del nen. Això, clar, has de fomentar altres valors i altres aspectes objectius que no són els que de competir un dissabte, sinó l'estar a sobre dels nanos perquè puguin aprendre, perquè estiguin motivats per la pràctica del futbol, perquè estiguin sempre actius i que l'aprenentatge es vegi a la mesura que van passant les sessions, es vegi d'una manera visible i que sigui mesurable, no? I després, a nivell d'entrenament, tenim un altre grup també que fan consell esportiu, com fan a baix, que participen a la lliga escolar aquesta. Aquesta sí que té una implantació una miqueta més competitiva, però sempre dintre de lo que és la filosofia d'escola. Entrenaments, clar, la lògica no prepares amb els que només entrenen, que no fan partits, no prepares els partits del dissabte, amb la qual cosa la metodologia ha de ser potser fomentada més lúdica, amb un tipus de jocs o activitats més lúdics, però que també persegueixin un objectiu. O sigui, el marc del futbol en si, com a activitat, dona moltes possibilitats per aprendre, per jugar i per fer millors nens. La primera, amb nanos tan petits, paciència. I la segona crec que és creure en un futbol no competitiu. O sigui, creure en una situació d'aprenentatge, un marc idoni com és l'activitat física, que és el futbol, perquè puguin aprendre el respecte amb els companys, la disciplina que comporta un treball de grup, saber o ser conscients de que un nano pot millorar la seva lateralitat amb 5 anys o prendre consciència de la seva lateralitat a partir del futbol. No perquè puguis córrer més o xutar més fort amb l'esquerra o amb la dreta, sinó que tinguis una sèrie d'objectius molt clars, que ho tinguis interioritzat perquè això doni, no? Perquè així donin i els nanos aprenguin. Molt positiva, això és de lo més... amb els tècnics i amb la Junta ho parlàvem, no? O sigui, del RE que vam començar al setembre del 2011, érem 60 nanos. Ja fa anys que hi havia una escola, però eren només nens que venien dedicats d'aquí de l'Autònoma, però l'any passat vam decidir obrir les portes ja més a la part amb més connexió amb el club i donar-li més pes a l'escola, per una aposta d'aportació social i de valors dintre del club.
Llavors el que ha passat ara, doncs, tot va evolucionant i bueno, contra més nanos han apuntat, doncs ara aquest curs comencem amb 120 nanos. Suposen 8 grups i, bueno, i 11 monitors en aquest moment. A mi, primer, un repte professional com a activitat, perquè deixar de creure en el futbol com a algo no només competitiu, no només de lluita i de confrontaments amb els altres equips o amb altres entrenadors, doncs un repte professional de dir el futbol també és possible dintre de l'esport escolar, també és possible donar-li, i dintre d'un club federat, donar-li una visió també molt formativa. Jo provenc del món de l'esport escolar i hi havia sempre, no sempre hi ha aquestes diferències, però és un pas intermig, un pas intermig. Intentem no diferenciar l'esport, l'edat escolar, del federat a l'escolar, o sigui, La primera solució és que, conforme van passant les categories, sobretot amb els més grans, com tu dius, sí que és veritat que oferim la lliga escolar com a motivació a l'aprenentatge, perquè és una lliga escolar que es fomenta valors, també no és una lliga tan federada, en la qual hi ha unes posicions, uns ascensos, unes promocions. Aquí no es promociona ningú, es juguen entre altres escoles, i sempre la dinàmica de funcionament és escolar, respectant els calendaris escolars de les escoles de primària i secundària. Bueno, té una dinàmica molt més formativa, no hi ha màxim golejadors ni mínim, o sigui, no hi ha res que tingui una connotació competitiva, però sí que dona la motivació del dissabte, del partit del dissabte i de la preparació. Això dona resposta a un grup. Els altres intentem que, si no, per situacions familiars o el que sigui, no poden fer el dissabte al partit, doncs dinamitzem per motivar amb altres escoles, amb activitats d'altres escoles, també formatives, que també potser estan en la mateixa situació, no? O que volen col·laborar i venir a participar en un espai que habitualment a una escola de primària no el tenen, com l'herba artificial o la situació de futbol 7. Doncs així dinamitzem i anem participant i que sigui molt més dinàmica i participativa l'escola. Doncs és molt positiu. Crec que com dones resposta a moltes famílies que el futbol el tenen com a situació de conflicte, com a situació de violència, com a situació de discrepància i de situació no formativa, doncs la gent que ve aquí i que creu una miqueta en aquesta situació, en aquest entorn, és molt bona, és molt bona. Hi ha altres que venen com a inici i que a partir d'aquí, i com a club, promocionem i intentem donar sortida, perquè si algun nen evoluciona i té l'aprenentatge i destaca per les aptituds que té físiques són idònies, doncs també podem promocionar-los amb el club. Però la realitat és que les famílies habitualment estan contentes, hi ha molt poques excepcions. Potser treballant com he treballat amb l'entorn federat trobo menys problemes que en aquesta situació, perquè no hi ha. Al treure-li aquest grau de competició treus molts problemes de lideratge, de confrontament, i és bastant bona, molt bona. El futbol per mi és una situació idònia per aprenentatge, una situació idònia per divertir-se, un marc idoni per ser millor persona i sobretot una situació divertida, o sigui, divertida per si sola. Jo també tinc valors.